Hola, em dic Xenia i actualment estic cursant el grau superior d'Educació Infantil, estic al segon any i avui us vull explicar la meva experiència amb les pràctiques dual. Jo estic estudiant al Centre Català Comercial de Via Barcino i tot va començar perquè l'escola em va donar l'oportunitat de poder fer les pràctiques dual en comptes de les normals. Les pràctiques dual et donen l'oportunitat de passar moltes més hores al centre on tu vagis. Sí que és veritat que al principi em va donar una mica de por perquè el desconegut sempre et dona una mica d'angoixa, però avui en dia penso que és la millor experiència que he pogut tenir i jo animaria i us animaria a vosaltres a que si teniu l'oportunitat que digueu que sí, que no us tireu enrere perquè és supergratificant i m'ha ajudat molt a aprendre, ja que he pogut gaudir de moltíssimes hores amb els meus petits i això m'ha fet aprendre moltíssim i sé que de cara al meu futur professional em servirà molt, així que jo us animo a que si teniu l'oportunitat digueu que sí.